En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni mals decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Zelda! Un moment, estic llegint un missatge del Link que m'ha escrit, però només hi posa ja, quac, què vol dir? Què vol dir, Yoshi? Ajuda'm! Penso que en l'amor qualsevol paraula significa alguna cosa. Però hi diu llac. Què vol dir llac? És un llac mal dit? Català incorrecte? No, És un xarnego el Link? potser li has preguntat, Link, quan em vols fer coses? I ell ha dit, llac! Llac, però... No puc aguantar més, te les vull fer llac! Però si ell mai... Bé, després el contesto. Què m'expliques, Yoshi? Escolta'm, Què Zelda, vols? una cosa així entre noia i noia que ens entenem. Sí? Una cosa, no posis en dubte la meva sexualitat, No. Avui dia mai. Mai, que t'engarjolo, eh? No, Yoshi. Boja, que ets una... Ah, perdó, que se me'n va. Va. Escolta'm una cosa. Digues. Mira, avui fan la Champivisió. T'explico, perquè potser tu com que ho has de... Vens de... Ai, no! Champivisió? Potser no saps què és. Escolta'm! Això resulta que són els millors xampinyons del regne cantant i fent unes No, actuacions que poc m'interessa. brutals. Però t'estic parlant de tot! Sí. Llavors, el meu Interès. mòbil s'ha quedat sense bateria. Llavors necessito un telèfon per votar el meu xampinyó preferit. Però que aquí, al regne de... Oh, que repelenquets! Al regne xampinyó no hi teniu power banks. És que el meu mòbil és un carregador tipus... Micro USB. Aquest! I no en tinc cap a casa, no. Però és que el meu telèfon... Què me'l podries... Hauria de... Només és... Haig d'ocult... Zelda, tinc unes informacions. Zelda, mira'm els ulls. Et miro els ulls. Veus aquests ulls? Són bastant de dinosaure. Veus aquests ulls? Són de dinosaure, Yoshi! Penses que em mentirien aquests ulls? La veritat és que sembles molt sincer. Veus com la sinceritat els inunda? Sí. Veus com la sinceritat ocupa tot Ocupes no. tot l'espai Ah, sí. del meu rostre? Sí, Yoshi. Doncs calla, silenci, estic parlant. No m'interrompeixis, sisplau. Perdó. Em deixaries el teu telèfon? Bé, Sisplau! te'l deixo un moment, però vull que només... Ui, un moment, per què el vols, el telèfon? Què has de fer concretament? Què t'he dit? Que he de votar el meu xampinyó preferit. Ah, doncs aquí tens el meu telèfon i Aviam. no pateixis. Però vigila i vigila, d'acord? Hòstia puta! Amb aquestes manetes de merda de dinosaure. Quina pinça més dolorosa! Estic fent... Vinga! Yoshi, escriu el teu Ara- missatge, però no miris... No! Ara, Sort que porto un vidre templat. ara gira't, que no vull que vegis a qui voto. Però... Calla, gira't! És íntim, és privat. Però no miris res més, eh? Ara, et pots... Una cosa, Espero que no miri la Escolta. combinació secreta. Digues. què et podries tapar les orelles? Les orelles... A veure... Sí, he pogut. Ai, no, espera un segon, Zelda! Quin és per desbloquejar el mòbil? Com el desbloquejo? No et sento, m'he tapat les orelles. tapis! Me cago en la Digues! Que quin és el codi per desbloquejar el telèfon? Dona, jo te'l desbloquejo. No, digue'm, que ja el tinc jo, dona. Però deixa'm-lo un moment, és un codi secret. Que no t'embrutaràs les mans, home, que sóc un dinosaure, que sempre vaig brut. Bé, hi ha confiança, oi, Yoshi? Clar, dona, clar. Els dos ens agrada el mateix. O sigui, que ens doni pel cul. Ah, sí, sempre, D'acord, tot doncs per mira. allà, sí. El meu codi... No li digues a ningú, eh? Mai de la vida. Mira, te'l dic a l'orella. És... 2. D'acord? No li diguis a ningú, d'acord? D'acord, són 3 dosos, eh? Per què? Per què ho dius en veu alta?